Bé, bon dia a tothom. Bé, dintre aquesta jornada intercomarcal, la xerrada meva es basarà sobre els models actuals de les plantacions d'olivera. En aquests últims anys, el conreu de l'olivera ha tingut canvis importants. Potser aquí a Catalunya n'hi ha hagut, però potser fora de Catalunya, en altres regions espanyoles i sobretot en una sèrie de països emergents que hi ha hagut canvis molt importants que en els propers anys condicionaran una mica el mercat de l'oli que coneixem, perquè fins ara la conca mediterrània era la que produïa, comercialitzava, i això pot anar canviant en un futur immediat. Bé, per començar una miqueta com estem, quina és la situació de l'olivera aquí a Espanya i aquí a Catalunya. Bé, Espanya és el primer país productor del món. En aquests moments anem a mitges d'1.400.000 tonelades mètriques d'oli, que són una gran quantitat d'oli. Probablement la collita que ve, ja que les condicions climatològiques han estat molt bones, doncs podria ser que ho superéssim. Aquesta producció ve a representar el 35% de la collita mundial. Aquí a Catalunya tenim en aquests moments unes 125.000 hectàrees, que ve a representar el 5% nacional, i d'aquestes hectàrees obtenim unes 37.000 tones d'oli, que ve a representar entre el 3 i el 4% a nivell espanyol. Tenim 5 denominacions d'origen: Siurana, aquí a Tarragona, Garrigues a Lleida, i Baix Ebre, Montsià, Terra Alta, aquí a Tarragona també, i després hi ha la zona de l'Empordà, que hi ha una altra denominació d'origen. La varietat més important és l'Arbequina, on hi ha unes 65.000 hectàrees. L'oliver tradicional, què passa? En general és poc rendible, degut a baixes collites, alternants, els costos, com són l'esporga, principalment, i la recollida. Una altra cosa que ens està afectant molt aquí a Catalunya és la dimensió reduïda de les explotacions, i això fa que tinguem més problemes de mecanització i ens afecta la rentabilitat. Com menys puguem mecanitzar, les plantacions no són tan rendibles, i si això ho comparem amb altres zones on planten superfícies molt grans, doncs aquí per la infraestructura o pel tipus d'explotació que tenim aquí, estem una miqueta en desavantatge. Per una altra part, destacar que els últims anys s'han fet modernes plantacions, principalment a la zona Siurana i Garrigues, que és on s'han fet més noves plantacions, tant de models intensius com superintensius, com veureu posteriorment. Bé, aquesta diapositiva se l'he posat perquè vegeu una miqueta la globalitat de l'olivera. En aquests moments, com s'ha dit, l'olivera ha sortit de la conca mediterrània, com podeu veure, plantacions a Xile, Califòrnia, Austràlia, Argentina, etc. És a dir, el mateix que va passar uns anys enrere amb el vi, que va sortir i es van plantar en altres països, en aquests moments està passant amb l'oli d'oliva. I què és el que passarà? Que d'aquests nous països emergents sortiran importants quantitats de l'oli del mercat, amb qualitats semblants que les que puguem fer aquí, però amb uns costos de producció molt més baixos. Aquesta serà la realitat dels propers anys, i això fa que tota innovació tecnològica que surti estiguem al tanto per poder-la aplicar aquí i on se pugui aplicar. Algun aspecte positiu d'aquestes noves plantacions en aquests països emergents ha fet que el consum local d'aquests països, com a Califòrnia, Austràlia, Argentina, etc., s'hagi revitalitzat a l'haver-hi capital d'aquests països invertint en olivera. El mercat local també s'està incrementant el consum, i això és un aspecte positiu que de cara a les exportacions se tindria que aprofitar. És a dir, estan plantant, però el consum local d'aquests països també està movent-se a consumir més oli d'oliva. Bé, quins models actuals tenim de plantacions d'olivera? Aquí en aquest quadre està resumit el que podem trobar en aquests moments a Espanya o inclús a Catalunya i molts països. El sistema tradicional, on hi ha 100 arbres per hectàrea i la formació normal és en vas, aquest sistema, la problemàtica és que les produccions són baixes i uns alts costos de producció. A continuació tenim el model intensiu. Aquest model se basa en densitats de 200-300 plantes per hectàrea. Els arbres estan formats en vas alt,
pensats amb una mecanització amb vibradors de tronc. Un altre model que el podem definir com alta densitat, on les densitats oscil·len entre 400 i 700 olivers per hectàrea, i aquí la formació canvia una mica, aniríem amb eixos o vasos una miqueta diferents. I aquest tipus de models estan pensats amb noves màquines que estan sortint de recollida lateral, que després el veureu. I finalment el model de seto o superintensiu, on les densitats superen els 1.500 arbres per hectàrea, els arbres estan formats amb eix central i aquest model de plantacions estan pensats com una recollida en continu i també com inversions a més curt plaç, a diferència dels altres models que estan plantats o la plantació se fa pensant a mig llarg plaç. Bé, què passa a Espanya a nivell d'aquests models de plantació? Aquí tenim, si en aquests moments tenim una superfície de 2.450.000 hectàrees, tenim que l'oliver tradicional mecanitzable representa el 52%. L'oliver de muntanya, com pot ser les garrigues, el priorat, etc., a nivell d'Espanya, representa el 24%. L'oliver intensiu representa el 22%. I el superintensiu, en aquests moments, ja representa a nivell de la superfície espanyola un 2%, que això equival a 50.000 hectàrees. D'aquestes 50.000 hectàrees, la producció d'oli que surten d'aquestes plantacions podem anar cap a les 80.000 tonelades, és a dir, que la producció de Catalunya ja la doble més ja. És a dir, de cara a la importància que tenen aquest tipus de plantacions, que en els últims anys se n'han plantat moltes. Bé, en quant a l'olivicultura tradicional, com s'ha dit abans, aquí teniu diferents imatges de plantacions tradicionals que es podem trobar aquí a Catalunya. La primera de totes, plantacions al Baix Ebre Montsià, on els arbres són molt grossos, els marcs de plantació també són molt amples. Aquí tenim imatges típiques de la zona de les Garrigues, Priorat, on els olivers estan conreats en forma de bancals, olivers típics de Siurana, i la característica de tot aquest tipus de plantacions és que les produccions no són massa altes, mitges de 2.000–3.000 quilos per hectàrea, els costos de recollida, d'esporga, etc. I un altre tema per baixar costos, que en algunes zones ja s'està incrementant, tenim, per exemple, que a la zona de les Garrigues, que quasi el 70% de la collita ja es recolleix amb vibradors de tronc, a fi efecte que puguin ser de baixar els costos. És a dir, que en mica en mica les plantacions tradicionals, amb el nivell actual de preus que el tenim, s'ha d'anar a mecanitzar com sigui. El model intensiu, aquest és el predominant de totes les noves plantacions que s'han fet. Aquest model, com he dit abans, es basa en 200–300 arbres per hectàrea, en basal. Aquí teniu una plantació moderna pensada en què la recollida mecanitzada en vibradors pugui treballar bé. I aquest model està pensat per vibradors de tronc i aquí a Catalunya la majoria tenen paraigües invertit, és a dir, que una persona sola pugui vibrar i recollir les olives. I quan les olives estan plenes, amb una tova ho descarreguen. Els últims anys estan apareguent alguns paraigües plans, a fi efecte que, a més de vibrar, si l'arbequina ens queda un 70% o ens queda un 20 o 25% a l'arbre, amb màquines, amb vibradors manuals, se pugui acabar de rematar les olives que queden a l'arbre. Cosa que amb aquest no es pot fer, però la combinació de vibradors amb vibradors manuals i puguem deixar els olivers net de les olives i no calgué fer una altra passada. Bé, aquí aquesta diapositiva és una sèrie de consideracions a tindre en compte per millorar l'eficiència del vibrador de troncs. Abans de començar, el sistema de vibradors de troncs hi ha unes varietats que s'adapten unes millors que altres. És a dir, que hi ha varietats com, per exemple, l'empeltre o la picual, que s'adapten bastant bé, però l'arbequina no és precisament el mètode que s'adapti millor per recollir mecànicament aquesta varietat. Què és el que tenim que tindre en compte? En primer lloc, el volum de copa. És a dir, és important no superar els 50 metres cúbics per arbre, ja que, com més grans són les copes, l'eficiència de la vibració ens baixa. El sistema de formació. Aquí teniu un sistema de formació pensat
per la millora de la vibració, és a dir, troncs relativament alts, de 80 centímetres com a mínim, a fi efecte que la pinça pugui agafar bé el tronc, i poques rames principals. I els angles, com més estrets, millor, ja que la vibració ens anirà més fàcilment cap a les parts de dalt. En el moment que tinguem rames obertes o rames principals, la vibració es perd i normalment no arriba a les puntes i no cau a les olives. El tema del pes del fruit també és un altre tema important, és a dir, com fruits més petits, més costa caure. La força de retenció del fruit, això és la força que necessitem per fer caure l'oliva. I aquí també depèn de la càrrega i del moment de maduració de l'oliva. Aquest quocient, força de retenció del fruit partit pel pes, és interessant, ja que com més petit és, millor cauen les olives. L'època de maduració també canvia, no és el mateix que vibrem el primers de novembre que abans de Nadal. Com he dit abans, la varietat influeix, és a dir, el port, el tamany del fruit, si una varietat, la maduració és uniforme o no és, són diferents aspectes que influeixen, i finalment l'edat de l'arbre, és a dir, els arbres de 20, 25, 30 anys sempre vibraran millor que arbres de 50 o 100 anys. Bé, en els últims anys estan sortint nous vibradors de tronc, molt més eficients. Aquí tenim un exemple d'un vibrador autopropulsat, on té molta mobilitat i durant el dia vibra més arbres que altres vibradors més estàndard. Bé, aquí tenim un altre vibrador que s'està utilitzant bàsicament a Califòrnia i Austràlia. L'idea d'aquest vibrador és que té dues plataformes, amb una d'elles hi ha un vibrador que vibra i paral·lelament se van movent les plataformes i vibra i les olives cauen en aquestes plataformes i aquí darrere hi ha una cinta que fa caure les olives amb un pelot. El mateix que passa amb la fruita, que van deixant pelots al mig del bancal i després hi ha un tractor, els agafa i els tira amb el remolc, a granel o amb pelots. Aquí passa el mateix, és a dir, van al final d'aquí, les olives cauen en un pelot, que ho van deixant al bancal i després hi ha un altre tractor que ho agafa i ho tira amb un remolc. L'avantatge d'aquest tipus de vibradors és que els marcs, els carrers serien al voltant de 7, però entre arbres podia ser més estret, podíem anar a 3 o 4 metres. A diferència que el vibrador amb paraigües invertit necessitem espai perquè el paraigua se pugui obrir i tancar fàcilment. Aquest tipus de models necessiten, també perquè siguin rendibles, finques més grans, és a dir, que tinguin com a mínim 30, 40 o 50 hectàrees. Bé, un altre model d'olivicultura, que jo crec que els propers anys s'incrementarà, és el que podem definir l'olivicultura d'alta densitat. Aquesta olivicultura es basa en densitats de 500-700 arbres per hectàrea. Això seria el model de plantació. Aquest tipus de model de plantació, una característica que té és que se poden plantar totes les varietats, és a dir, no tenim limitació d'alçada, com podeu veure aquí, i un altre tema és que aquest tipus de plantacions s'adapta molt bé a la recollida, a l'esporga mecanitzada amb discos. I els últims anys estan sortint diferents màquines per recollir aquest tipus de plantacions. Aquí teniu un prototip que s'ha fet a l'Aragó, que està ja pràcticament acabat, que està en fase de comercialització, on la idea és que hi ha aquests cilindros amb una sèrie de pues que es van movent-se i van pentinant el seto. Aquest cilindre se pot moure segons l'alçada, fer una passada aquí o pujar per amunt, i les olives fan cap a aquesta tolva i quan està plena de tolva descarrega el remolc. Aquest és un prototip per aquest model de plantacions. Aquí tenim altres prototips, aquest és d'una Califòrnia, i aquest és un prototip que un ferrer de per allà baix de Tortosa se'l va idear a fi efecte de recollir els seus olivers també de forma lateral. És a dir, que no només són empreses, sinó que també hi ha alguna innovació local que intenta anar cap a aquesta direcció. Bé, dintre d'aquest model de plantacions estan sortint noves màquines, com podeu veure aquí, per densitats de 400-500 oliveres per hectàrea. I aquest tipus de màquines poden anar amb vas o eix central.
Aquest tipus de màquines, que s'anomenen vulgarment colossos, i bàsicament se diu aquest nom perquè són molt grosses, aquí tenen una caixa de 4 per 4 metres. Llavors això permet entrar olivers molt més grossos que no les veremadores que esteu acostumats a veure, i aquest tipus de cavalgadores o de grans cavalgadores, concretament aquest model té que anar amb 2 operaris per fer l'anar. El principal problema que tenen aquest tipus de màquines és que la mobilitat, al ser tan grosses, costa molt moure-les d'una finca a l'altra, i un altre problema que tenen és que si plou, al pesar tant, queden bastant encallades. És a dir, aquest model s'està extenent per Andalusia i Portugal en finques de més de 100 hectàrees. Aquí a Catalunya aquest model no el veig massa viable, perquè aquí tenim unes explotacions més petites i, bueno, només perquè ho vegeu. Ara, aquí tenim un altre model de màquina que s'anomena Colossus S, S és small perquè és molt més petita, i aquest tipus de màquina sí que té més interès per aquí a Catalunya i altres zones on les finques no són tan grans. Aquí tenim un xassis de 3,7 per 2,4 metres, és a dir, que els olivers són bastant grandets per entrar aquí, i el model de plantació que podríem dissenyar en aquest tipus de màquines seria anar amb uns 6 metres per 2,5-3 metres entre arbres. I podríem anar a alçades d'aquests setos de 4 metres per 2,5-3 metres d'amplada. Un tema molt important també és que la màquina pugui tancar bé, se necessiten com a mínim 0,6 metres d'alçada de tronc perquè la màquina pugui tancar bé, perquè si no tanca bé les olives cauen per terra. Bé, aquest tipus de màquina fa uns rendiments d'algo més de 3 hectàrees per dia, i aquesta és una altra màquina que per finques una miqueta grandetes d'aquí a Catalunya podria ser interessant. També en el moment que n'hi comencin a haver, també hi haurien la possibilitat de llogar-les, i llavors, per finques no massa grans, també hi hauria la possibilitat d'utilitzar aquest tipus de màquines. Bé, tots aquests models intensius que he comentat, en quant a l'elecció de varietats, aquí en principi no tenim problemes, és a dir, nosaltres aquí podíem utilitzar l'arbequina, que la coneixeu tots, principalment el clon IRTI18, però també podíem utilitzar en aquests models de plantació l'empeltre, comentar que els propers anys potser sortiran nous clons de la varietat empeltre, que hi ha un treball de selecció clonal que han fet a la Terra Alta i altres zones d'Espanya on se conrea la varietat empeltre, i el mateix que han fet amb l'arbequina, que hem tret un clon, amb l'empeltre segurament els propers anys ne trobarem d'altres. Si estiguéssim a l'Empordà, podríem utilitzar la varietat argodell, que també s'adaptarien aquests models, altres varietats autòctones, i aquí a l'IRTA estem treballant també en noves varietats per aquest model i altres que vindran després. Bé, una miqueta resum de les plantacions intensives. Podem comentar que aquest tipus de plantacions és interessant plantar-les en bones condicions orogràfiques i edafoclimàtiques. Les plantacions poden ser bastant mecanitzables, els costos tipus mig-baix, com després veureu. Les produccions, si es fan les coses bé, en secà podem anar de 5.000 a 7.000 quilos per hectàrea i en regadiu podem anar entre 8.000 i 12.000 quilos per hectàrea. La rendibilitat econòmica és bastant bona, com veureu després, i la vida útil també és mitja llarga, és a dir, això no està pensat per plantacions, inversions a curt plaç, sinó més inversions a mig llarg plaç. Finalment, l'últim model, que és l'olivicultura superintensiva o en seto. Bé, aquest model va sortir a la dècada dels 90 i la filosofia és utilitzar densitats de més de 1.500 oliveres per hectàrea, els arbres formats en eix central, i la idea és fer un conreu que es pugui ser tot mecanitzable, és a dir, la recollida en continu, en aquestes màquines veremadores, i això sí que està pensat com a inversions a més curt plaç. És a dir, estem parlant del voltant d'uns 15 anys. Aleshores, la mecanització és completa, és a dir, la plantació també està tot mecanitzat. Els marcs més usuals és el 4 per 1,5 i un tema molt important en aquest tipus de plantacions és l'orientació. Es recomanen orientacions nord-sud a fi efecte de captar tota la lluminositat d'aquest tipus de plantacions, ja que un dels problemes és la manca de llum i els problemes d'aireació.
Bé, els principals avantatges, és a dir, per què es planten aquestes plantacions? És a dir, en primer lloc, l'entrada en producció és rapidíssima, és a dir, entre el segon i tercer any ja tenim olives. Durant els primers anys, és a dir, durant els primers 6 anys, aquestes plantacions ja estan en plena producció. La mecanització de la collita és molt bona, la recollida dels fruits també és ràpida i això fa també que la qualitat del producte pugui ser de molta qualitat, ja que tot el procés és molt ràpid. Quina és la situació actual d'aquest tipus de plantacions? Bé, en aquests moments al món hi poden haver unes 100.000 hectàrees, de les quals el 50% es troba aquí a Espanya, i l'origen va sortir aquí a Catalunya. Alguns aspectes a tindre en compte serien tema de disponibilitat d'aigua. Recomanen més de 2.000 metres cúbics per hectàrea. També recomanen que les plantacions siguin una miqueta grans, com a mínim més de 15 hectàrees, que siguin poc accidentades, perquè les veremadores aquestes necessiten terrenys bastant plans. Els costos d'implantació són alts, com veureu després, i també, si hi ha impacte de gelades i de sequeres, aquest tipus de plantacions se veuen més afectades que les intensives. Quina és la problemàtica del conreu d'aquest tipus de plantacions? Tenim problemes de lluminositat, més requeriments d'esporga i més problemes fitosanitaris. Aquí tenim més atacs de repilo, de verticillium, de praix, etc., ja que tenim els arbres molt junts, hi ha poca aireació i els temes fitosanitaris s'incrementen. El potencial productiu i la rentabilitat estan en estudi, encara que ja tenim bastantes dades de quines són les possibilitats o on poden arribar aquests models de plantacions. Les inversions, com he dit abans, se fan a curt plaç, al voltant de 15 anys, encara que depèn molt de la latitud. És a dir, no és el mateix que aquestes plantacions les fem a les Garrigues que si ho fem a Andalusia. És a dir, a Andalusia tindran molt més problemes que, per exemple, les Garrigues, ja que creixen més, hi ha més lluminositat, és a dir, el maneig no és el mateix. I finalment, quan passa això, el dilema que ens trobem és dir, bueno, replantem o rejuvenim, que després també ho veureu. Bé, en aquest tipus de models de plantació, l'elecció varietal aquí canvia. Aquí no podem jugar amb totes les varietats. Aquí, en aquests moments, només podem jugar amb unes varietats determinades, que concretament són els clons que fa uns anys va treure l'IRTA, que és l'Arbequina I18, l'Arbosana I43 i la Coroneca I38. Aquestes són les varietats que s'estan plantant més en aquests models de plantació. Les característiques d'aquest model, què és el que vol? Varietats poc vigoroses, compactes i de ràpida entrada en producció. Penseu que és una inversió a curt plaç i si una varietat no entra ràpid, és a dir, que no interessa. Llavors, aquí només poden jugar algunes varietats determinades. Comentar-vos que també estem estudiant noves varietats que s'adaptin a aquest model i un altre tema interessant és que estem estudiant patrons analitzants per la varietat arbequina. És a dir, l'objectiu de l'estudi de peus és disminuir el vigor de la varietat arbequina i, al mateix temps, buscar peus que siguin tolerants a malalties del sòl, com l'armillària, rossellina i verticil·lium. És a dir, l'objectiu és doble. Aquí, per exemple, tenim una imatge on podeu veure l'arbequina autorrelada i l'arbequina empeltada amb un peu analitzant. Aleshores, aquest tipus d'arbres molt més petits seria més fàcil manejar-los amb aquestes plantacions d'alta densitat. Llavors, aquest és un treball que estem fent per adaptar l'arbequina a aquest tipus de plantacions, però que la vida útil la puguem tindre més llarga amb plantes més petites. Bé, aquí teniu una imatge dels fruits dels diferents clons, l'I18, l'arbequina I18, l'arbosana i la Coroneca. Aquí un problema, entre cometes, és a dir, la majoria d'aquestes plantacions no estan relacionades amb el sector agrícola, estan relacionades amb gent que inverteix, que venen d'altres sectors. Hi ha hagut algun problema, o hi pot haver algun problema d'algun pagès o algun que fa aquest tipus de plantacions. Si posa l'arbequina, cap problema, però si posem arbosana i Coroneca, encara que són varietats interessants, el tema són les DOs, que hi ha varietats d'aquestes que no estan dintre el reglament de les DOs. Llavors aquest és un tema que es té que tindre en compte a l'hora d'utilitzar unes varietats o les altres. És a dir,
l'arbequina no hi ha cap problema, però hi ha algunes altres de que la producció se tindria que comercialitzar a part o fora de la Lleó, etc. És un tema que ha sorgit de gent que ha plantat i després alguna d'aquestes varietats no estan inscrites al reglament. Bé, aquí teniu una diapositiva, jo crec que és molt interessant i molta gent, sobretot dels països emergents, el primer que es fixa en aquesta diapositiva. Aquestes dades que veieu aquí representen, perquè tingueu una idea, el potencial productiu de l'arbequina en aquestes plantacions d'alta densitat o superintensives. Les dades aquestes, perquè tingueu una idea de la representativitat, més o menys podrien representar amb enquestes que han fet unes 5.000 hectàrees. D'aquestes 5.000 hectàrees n'hi ha a Catalunya, n'hi ha a l'Aragó, n'hi ha a Andalusia i n'hi ha a Portugal. És a dir, en totes aquestes enquestes d'un munt de plantacions de superintensives, el que hem vist és el que posa en aquesta gràfica. I el que hem vist és el següent, que aquest model de plantacions, aquí teniu l'edat de la plantació i els quilos, que l'entrada en producció, el que s'ha dit abans, és rapidíssima, és a dir, entre el segon i el tercer any estan quasi a tope. Una altra cosa que hem vist és que la plena producció entre el quart i sisè any, és a dir, estan a tope, és a dir, entre el quart i el sisè any aquestes plantacions estan a tope ja. I després el que veiem és que a partir del sisè any, a la gran majoria dels casos, tenim una baixada de produccions degut a que comencen els problemes de competència per la llum, l'aireació, etc. I el quid de la qüestió és que les produccions se van anivellant entre mitges de 8.000 i 9.000 quilos per hectàrea, sempre i quan els cuidados culturals siguin els adequats. És a dir, tenim una explosió els primers anys i després el que és molt important és intentar mantenir unes mitges a fi efecte que els estudis econòmics siguin rendibles. Si ens fixem en el moment de plena producció, és a dir, entre el quart i el sisè any, fixeu-se que hi ha una gran variabilitat a les produccions. I aquí fixeu-se que hi ha una ratlla que són les produccions mínimes observades, les mitges i les màximes. Si ens fixem al cinquè any, tenim que hi ha moltes plantacions que tenen mitges de 6.000 quilos per hectàrea, la mitjana de totes estan sobre 13.000 quilos per hectàrea, però tenim alguns topes que es poden inclús superar els 20.000 quilos per hectàrea. Això és una bestialitat. Aquests 20.000 quilos o 19, això, aquí a Catalunya no s'arriben mai. Aquests picos s'han obtingut a Andalusia. Aquí a Catalunya difícilment superem de les produccions mitges de 12 a 13.000 quilos per hectàrea. Aleshores, aquí tenim més o menys la radiografia del que està passant en aquestes plantacions. Bé, problemàtica, en zones on fa molt de fred, com pot ser les Garrigues, o el Priorat, o la Terra Alta, aquest tipus de plantacions, el problema de gelades és més important que les intensives. El mateix, per exemple, a la zona del sud de Tarragona, on hi ha moltes vegades vents forts, doncs també ens destrossen els setos i també són altres problemes que estem veient. Bé, en quant a la qualitat del material vegetal, que això pot servir per les plantacions intensives com les plantacions superintensives, és molt important utilitzar material que coneixem la seva procedència. En aquests moments hi ha vivers, aquí a Catalunya, que poden oferir principalment l'arbequina com a material estàndard, on porta l'etiqueta groga, o planta certificada amb etiqueta blava, on l'etiqueta blava garantitza l'origen i la sanitat de la planta. I un altre tema important, que a l'hora de plantar és molt important conèixer l'origen de les plantes, perquè podem tindre plantacions uniformes o no tan uniformes. Aquí tenim un exemple d'utilitzar un clon d'arbequina conegut a utilitzar un altre clon que no sabíem la procedència. Fixeu-se la variabilitat entre les plantes i aquí totes les plantes són iguals. En quant a la formació de l'eix, aquí també hi ha diferències varietals. Per exemple, l'arbequina I18, una de les característiques que té és que té un port semierecte i l'eix el podem formar bastant bé. En canvi, l'arbusana té un port més obert i és més difícil formar els eixos. En quant a la formació d'aquests eixos, pensant en la recollida mecanitzada amb màquines cavalgants, és important, podem jugar com a màxim amb uns 3 metres, 80 centímetres d'amplada, els carrers de 4 metres, no surt, a fi efecte de millorar el pas de les màquines cavalgants.
Bé, aquest tipus de plantacions, normalment, quan arribem entre el 5è o 6è any, se tenen que fer esporgues de rebaix o tòpings, normalment a uns 2 metres d'alçada, per afavorir la lluminositat i per afavorir el pas de la màquina cavalgant. És a dir, aquest tipus de setos, si passem els 3, quan passi la màquina ens xafarà les rames. Llavors tenim que fer tòpings d'aquest tipus. A mesura que es va creixent el seto i es va envellint, tenim que fer altres tòpings a fi i efecte de controlar el vigor i també de millorar la lluminositat per mantenir les mitges que s'ha dit abans de 8.000-9.000 quilos per hectàrea. I quan la plantació és molt envellida, doncs una de les coses que s'està plantejant és replantar o fer esporgues de rejoveniment. Aleshores, aquests últims anys s'han fet alguns treballs d'esporgues de rejoveniment, una d'elles és regenerar la planta a partir de rebrots o fer una esporga molt forta a la copa o, com veieu aquí, eliminar una fila de cada 2. En aquest cas, han passat d'unes densitats de 2.100 arbres per hectàrea i ens hem quedat a 1.100 arbres per hectàrea. Aquí que hem aconseguit recuperar la lluminositat, recuperar el potencial productiu i l'altre tema que amb aquest tipus de rejoveniments podríem inclús jugar amb màquines cavalgants, tipus bramadores, però també el que s'ha dit abans de màquines de collida lateral o tipus colossos, també podríem jugar amb aquest tipus de noves plantacions rejovenides. Bé, a continuació veureu una sèrie de diapositives on parlarem una miqueta de dades econòmiques, on compararem els models intensius o d'alta densitat amb el model en seto i comparant els dos models amb regadiu. Un tema interessant és la inversió, si volem fer aquest tipus de plantacions. En el model intensiu, sobre la base de 300 plantes per hectàrea, tenim que les inversions oscil·len entre 3.000 i 4.000 euros l'hectàrea, mentre que les plantacions en seto, sobre una base de 2.000 olivers per hectàrea, ens podíem anar sobre els 8.000, 9.000 euros per hectàrea. És a dir, aquí tenim una diferència important en el moment de la inversió d'uns models de plantació respecte a les plantacions en seto. Diu que tindrà en compte que les plantacions en seto, a més d'això, tenim el cablejat, tenim els tutors, és a dir, tenim més goters, etc. En quant als costos d'esporga, en els models intensius normalment necessitem menys hores per esporgar i en els models en seto necessitem més hores, és a dir, aquí tenim entre 20-25 hores, 40-50. Això seria basar-nos en bastissores pneumàtiques. Si aquí esporguéssim amb discos, doncs aquestes dades canviarien moltíssim, però aplicar els models estàndard, aquí hi haurien les diferències. Aquí tenim una altra comparació interessant on se comparen els costos de recollida expressats en euros per quilo olives, on compararem el model intensiu, el model alta densitat recollit amb colossos i el model seto recollit a les màquines cavalgadores. En el model intensiu, si utilitzem vibradors amb paraigües invertits, tenim uns costos de recollida entre 0,1 i 0,15 euros per quilo i els rendiments d'aquest tipus de vibradors podem anar entre 1 o 2 hectàrees per dia, sempre i quan els olivers estiguin preparats o no per aquest tipus de recollida. En les plantacions d'alta densitat, utilitzant el model Colossus S, que heu vist abans, els costos podien anar entre 0,07 a 0,1 euros per quilo i els rendiments d'aquestes màquines podien anar entre 2 i 3 hectàrees per dia. Mentre que el model en seto, on s'utilitzen les màquines cavalgants, aquí sí que baixem els costos de recollida entre 0,04 i 0,07 euros per quilo i aquí el rendiment d'aquestes màquines és molt més superior, entre 3 i 4 hectàrees per dia. Aquests rendiments és basar-nos en horaris d'unes 8 hores al dia. Si treballéssim a la nit, doncs faríem més rendiment. Bé, aquí tenim una altra diapositiva interessant on se comparen els costos de producció de diferents models de plantació. Partim aquí d'aquesta línia, aquí teniu
els euros per litre d'oli. Aquí sí tenim a un preu actual de l'oli d'oliva verge extra granel de 2 euros. Fixeu-se que totes les plantacions intensives d'alta densitat, és a dir, estem per sota del preu, és a dir, que són competitives, és a dir, tenim uns costos de menys de 1,5 euros per quilo d'oli produït, mentre que les plantacions tradicionals, en aquest cas tenim mitges de 4.000 quilos per hectàrea, i una plantació petita tradicional de secà 2.500, és a dir, aquí anem a costos de 3 euros per quilo d'oli, la plantació amb més producció al voltant de 2,3-2,4, és a dir, tenim que totes aquestes noves plantacions de moment són competitives, però totes les tradicionals, amb els preus que hi ha en aquests moments al mercat, doncs estan fora del mercat. I aquesta és la realitat que estem en aquests moments de preus baixos. Bé, algunes consideracions finals dels models intensius i d'alta densitat és que és un sistema apte per totes les varietats. Estem parlant d'inversions a mig i llarg plaç, les superfícies són variables, la tecnologia del conreu està ben experimentada, tenim una bona rendibilitat, com heu vist abans. En els propers anys segurament s'incrementaran les màquines de recollida lateral o integral. El més segur també que els marcs de plantació s'intensificaran més, entre 400 i 600 arbres, pensant en aquestes noves màquines que vagin sortint, i també possiblement s'incrementarà l'esporga mecànica, degut a que és un cost molt important de les plantacions en aquests moments. En quant a les plantacions en seto, comentar que aquí necessitem varietats de vigor mig, baix, que siguin compactes i de ràpida entrada en producció. Estem parlant d'inversions a curt mig plaç, al voltant de 15 anys. A partir d'aquests anys el dilema és replantem o rejuvenim, és a dir, en aquests moments estan treballant amb esporgues de rejuveniment, com heu vist abans. Els costos de plantació són molt més elevats que les plantacions intensives. Estem parlant de superfícies grans i amb reg. La disponibilitat de la màquina cavalgant, sobretot les plantacions petites que tenen que llogar la màquina, és important de lligar bé que la màquina pugui vindre a recollir aquestes plantacions. La tecnologia del conreu i la rendibilitat estan en fase d'estudis, encara que ja tenim bastant informació. En els propers anys segurament hi haurà canvis en quant a material vegetal, noves varietats, noves màquines de recollida, les densitats canviaran i també segurament tindrem alguns patrons analitzants per poder millorar el maneig d'aquestes plantes. I finalment, comentar que la majoria d'aquest tipus de plantacions són inversions que no han estat relacionades amb el sector agrícola. Hi ha hagut plantacions, però la gran majoria han estat relacionades amb altres sectors amb més poder econòmic, com han estat aquests últims anys el sector de la construcció, el turisme, grans envasadores d'oli, grans envasadores de vi, fondos d'inversió, és a dir, hem entrat en una altra moguda una miqueta independentment del sector. I això ha fet també que els últims anys sortiguessin una sèrie d'empreses de serveis que han donat apoyo a aquests nous inversors no relacionats amb l'agricultura. Aquestes empreses de serveis venien paquets tecnològics o el que se'n diu claus en mà, és a dir, jo inversor entro en contacte amb aquestes empreses i aquesta empresa m'aconsegueix la planta, me posa els tutors, me posa el reg, és a dir, me dona la plantació, jo pago el que tingui que pagar, inclús molts d'elles, si volien al moment de recollida, aquestes empreses de serveis també hi havia màquines per recollir la collita. Bé, per acabar la meva xerrada, aquí vull acabar amb una sèrie d'imatges que ens indica la realitat de què és el que està passant, és a dir, en aquests moments coexisteixen diferents models de plantació, models tradicionals, intensius, d'alta densitat, etc. Aquests models, els tradicionals, tenen interès des del punt de vista paisatgístic, sostenible, mediambiental, que esperem que la Unió Europea segueixi apoyant, i els altres models són molt més competitius, molt més empresarials, i la realitat és que conviuen tots, però segons les condicions del mercat, uns seran més rentables que altres. Bé, jo aquí acabo. Moltes gràcies.